Per què ho veus tot tan negre? Com vols que passi com a l'any 19? La galleda torna a ser plena. S'ha de tornar a buidar. Jaume, és la meva germana i... No sé, tot el que hem viscut juntes, aquesta guerra... El riu s'ha tornat a juntar amb el canal. Es veu que els de Ripoll ja havien avisat a l'Ajuntament de Manlleu. Tornava de combregar i estava sentada davant meu i va fer veure que no em veia. Sí, vinga amb la teva germana, la teva germana, la teva germana. Estic fins als pebrots.